del grup parlamentari de Ciutadans. Passem ara la paraula al grup parlamentari socialista, a la senyora diputada Marta Moreta. Gràcies. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, saludar el síndic i totes les persones que l'acompanyen i que són col·laboradors seus. Abans de res, crec que es mereix una felicitació per aquest informe extens, molt complet i que requereix d'una lectura molt exhaustiva i que dona una visió molt global dels problemes dels ciutadans de Catalunya. Avui avaluem aquest informe, com hem estat parlant, i segur que tindrem temps també de valorar els que resten, com ja hem dit, el dels drets dels infants, la prevenció de la tortura, etc. Hem de ser capaços, entre tots, de totes maneres, de poder debatre i concretar per millorar els continguts d'aquests informes, perquè són valuosíssims per treballar i marcar les estratègies de treball que seguirem. Sabem tots que són uns informes que no es poden deixar en el calaix i és a partir d'aquests treballs que se'n derivaran segur moltes accions parlamentàries per millorar en tots aquests aspectes que són tan rellevants per a la nostra societat. La meva intervenció l'he dividida en 3 grans blocs. El primer és una valoració de les dades generals, el segon sobre les dades més específiques i un tercer apuntaré alguna pregunta i alguna reflexió. En el primer bloc de dades generals li he de dir que llegint l'informe es deriva que de l'any 2015 s'ha incrementat, com bé tots saben, que respecte al 2014 s'ha incrementat gairebé un 10% a les queixes en el síndic. I crec que no ens hem de quedar només en aquesta dada, sinó que hem d'anar més enllà. Mirant les dades dels últims 10 anys, veiem que s'ha incrementat un 100% el nombre de queixes. Això dona què pensar. Podríem dir que la població coneix més en profunditat el síndic, o bé que està més informat, o potser que els ciutadans i les ciutadanes denuncien sense por aquelles situacions de desigualtat, de poca transparència o d'injustícia social. De fet, aquestes queixes i actuacions es concreten majoritàriament en matèria de política social, que són les més elevades, com ja s'ha dit aquí, seguides per les de consum, de polítiques territorials i derivades de l'administració pública de tributs. De fet, en el seu informe, diu que les queixes corresponents a polítiques socials, com ja hem dit també, són del 30%. Aquí, però, em permetrà fer una reflexió. Si bé és cert que aquest 30% que parlen vostès de l'informe pertanyen a polítiques socials, caldria fer un petit parèntesi i reflexionar que una bona part de l'apartat de consum de l'informe estaria lligada a aquesta part social. M'explicaré. Són les administracions públiques que han de garantir el dret a l'accés als subministraments bàsics i abans de fer un tall de subministrament a un habitatge, les empreses subministradores han de sol·licitar un informe als serveis socials. Dit això, entenem que les polítiques socials no són només aquelles que fan referència a l'educació, a la infància, a l'adolescència, a la salut, als serveis socials o qualsevol tipus de discriminació, ni a la renda mínima, ni a la gent gran, ni a les persones amb discapacitat. Hauríem de tenir present, doncs, que aquest apartat de consum fa referència també a polítiques socials, perquè afecta directament a les persones. Aquests que, desgraciadament, sovint també es veuen agreujats amb problemes dels serveis socials o altres problemes derivats de les seves rendes. Així, doncs, és evident que aquest 30% de queixes registrades a l'àmbit social augmentaria si li suméssim només una part d'aquest 24% de l'apartat de consum, malgrat deixar clar que no sigui tot l'apartat. Sí, però que podríem agafar almenys la meitat. I això suposaria que estem parlant no d'un 30% en temes de polítiques socials, sinó aproximadament d'un 40%. I això és molt significatiu i rellevant i del tot preocupant per al nostre entendre. I d'això, i deixant de banda, de totes maneres, l'apartat de l'accés a l'habitatge, que també considerem que és una part de política social. I, per tant, aquest tant per cent augmentaria considerablement. Fins aquí la meva primera intervenció en l'apartat més general. En l'apartat més específic, en el segon apartat, em centraré en aquells aspectes que en l'informe a nosaltres ens sembla molt preocupants.
sobretot en polítiques socials, especialment de salut. Les llistes d'espera, n'hem parlat aquí. Persisteixen les demores en diverses fases del procediment d'accés a la tècnica de reproducció assistida, que també n'hem parlat. I això lligat en el dret a les lesbianes o accés amb mètodes de tècniques de reproducció assistida per aquest col·lectiu, que en aquest moment no està contemplat per la llei, però que afecten a tot el col·lectiu LGTBI. Les demores de pagaments amb renda mínima i també de dependència, que també se n'ha parlat. També caldria agilitzar els procediments de l'aprovació del PIA, del Programa Individual d'Atenció. Cal resoldre de forma immediata també el funcionament de llistes d'espera en tots els recursos residencials. Saber com i quina assignació té cada usuari. Simplificar les 3 llistes d'espera que actualment existeixen per accedir al centre o a la residència. També en els problemes greus d'accés al centre que fa falta els recursos a persones de discapacitat intel·lectual i trastorns de conducta. I no està solucionat els criteris de priorització per accedir als centres i s'hauria de publicar les llistes d'espera. I també manca un protocol específic, d'actuació específic, que garanteixi que els ciutadans que ho necessitin puguin gaudir sense demora d'un recurs residencial o sanitari. En quant al col·lectiu LGTBI, que m'hi he referit fa un moment, ens cal vetllar per les persones d'aquest col·lectiu per garantir la seva seguretat en tots els seus àmbits i aprofundir en tota la tasca que encara ens manca fer en les xarxes socials, per minimitzar l'odi a les xarxes molt sovint que pateix aquest col·lectiu. En tema d'educació vostè s'hi ha referit. Ens preocupa especialment que encara existeixin aquestes desigualtats, sobretot en els cicles formatius, que, com bé ha dit, un alumne acabant el seu cicle formatiu amb matrícula d'honor no tingui l'exempció de pagament per accedir a la universitat, mentre els alumnes de batxillerat sí que la tenen. Ens sembla una discriminació que cal corregir d'immediat. En la tercera part em permetré poder-li fer alguna pregunta i alguna reflexió. La pregunta en concret és que la llei 17/2015 del 21 de juliol d'Igualtat Efectiva d'Homes i Dones demana al govern que ha de proposar un conveni de col·laboració a l'autoritat judicial, al Ministeri Fiscal i al síndic de Greuges en el termini de 6 mesos. Li voldria demanar com està el tema i si ja està lligat aquest conveni de col·laboració. I una reflexió, per acabar ja, estic d'acord amb el que diu el síndic en l'apartat de la memòria democràtica, on s'explica que caldria l'accés a la base de dades de l'ADN. Recordar que aquest Parlament, el passat 2 de març, va fer una declaració institucional sobre les persones desaparegudes, sense causa aparent, i que, en el cas de les persones desaparegudes en general, tant les de la dictadura com les que desapareixen en l'actualitat, hi ha molta feina a fer encara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Moreta.